El teu millor actiu no és el salari, és el temps. Hola i benvinguts a Diners amb Seny. Després de les vacances de Nadal i d'alguns projectes personals i professionals que havia d'acabar, he estat un temps sense gravar. Però ja hi tornem a ser. Aquest 2026 tornem amb força, amb més claredat que mai i amb un objectiu molt clar. Seguir traçant el camí cap a la llibertat financera amb seny, amb números reals, pensant sempre en la classe treballadora catalana. Així que abans de res, bon any 2026 a tots i gràcies per ser aquí, per confiar i per caminar plegats en aquest procés. Avui et porto un vídeo que si tens 20, 30, 40 o 50 anys et pot canviar la vida del tot. Molts catalans volen millorar la seva vida, però no saben per on començar. Jo tampoc ho sabia. Fins que vaig entendre una cosa, si treballes tota la vida i no converteixes part del teu salari en actius, sempre seràs esclau del sistema. Avui t'ensenyaré una taula inspirada en el llibre Imbatible de Tony Robbins i aplicada a la realitat de la borsa. Veurem com creixen els teus diners a llarg termini i per què el temps i l'interès compost són els teus millors amics. I sobretot, per què és imprescindible començar quan abans millor? Perquè molta gent treballa tota la vida, però ningú ens explica com fer que els nostres diners treballin per nosaltres. Avui veurem per què començar aviat val or. I què passa quan comences tard? I com adaptar la teva estratègia segons l'edat que tens. Un treballador català pot tenir salaris normals, però si inverteix amb constància i temps, pot superar fàcilment persones que guanyen molt més. La borsa de valor en accions d'empreses sòlides, rendibles i ben gestionades té una mitjana històrica pròxima del 9 al 10% anual. Aquest percentatge a curt termini sembla poca cosa, veritat? Però a llarg termini és espectacular. Aquí introdueixes el concepte clau de l'interès compost. Els rics no ho són perquè siguin més llestos, ho són perquè van començar abans i van deixar que el temps treballés per ells. Agafa't fort, perquè aquest vídeo pot ser un abans i un després per tu. Per qui no em conegui, soc l'Albert, lliure financerament des dels 42 anys, gràcies a les estratègies que explico en aquest canal. I si estàs interessat o interessada en aconseguir la llibertat financera, queda't amb mi i aprendrem junts aquest camí. Anem al vídeo. No és quan guanyes, és quan comences. El que marca la diferència no és el sou, no és la sort, és el temps invertit al mercat. Aquí entra la idea més poderosa de totes, l'interès compost. Els teus diners generen diners i després aquests diners generen més diners i cada any la bola de neu es fa més gran. L'interès compost multiplica capital com res més en el món. Però necessita temps. Aquesta és una taula basada en el model original de Tony Robbins. Explicaré dos casos d'inversió, la del Marc i la de l'Aina. Els dos inverteixen 300 euros al mes, uns 3.600 euros a l'any, i obtenen un 10% de rendiment anual. Però el Marc inverteix molt aviat, durant 8 anys i para d'invertir. L'Aina inverteix 38 anys, però comença tard. I així anem a veure la història primer, del Marc. Com hem dit, el Marc comença aviat i para aviat. Per tant, posem que comença als 19 anys. Aporta 3.600 euros l'any. Ho fa durant 8 anys. Aporta només, per aquests 8 anys, el total són 28.800 euros. Para als 27 anys i no torna a invertir mai més. Doncs bé, aquí és on la màgia comença el seu camí, perquè el seu capital creix sol fins als 65 anys. Llavors tenim la taula del Marc, perquè ho veieu ben clar, com el capital del Marc als 27 anys amb la inversió ja té 49.815. Als 35 anys ja té 106.782 euros. Als 40 anys té 171.974 euros. Als 50 ja té 446.056. Als 55 té 653.071. Als 60 ja té 1.156.955. I als 65, agafa't fort, perquè ja té 1.863.287 euros.
El Marc arriba gairebé a 2 milions d'euros aportant només 28.800 euros. Però si sumem això al 10% anual, arriba quasi als 2 milions. Brutal, veritat? Ara anem a veure l'Aina. L'Aina comença tard i no para mai, però clar, comença als 27 anys. Aporta el mateix que el Marc, els 3.600 euros a l'any, fins als 65 anys. Per tant, l'Aina aporta un total de 136.800 euros i inverteix durant 38 anys. Per tant, la taula de l'Aina ens queda de la següent manera. Capital de l'Aina, als 27 anys, 3.960 euros. Als 35 anys, 53.775. Als 40, 110.781. Als 50, 350.449. Als 55, 588.578. Als 60, 972.088. I als 65, 1.589.733. No està malament, però l'Aina no arriba a la quantitat del Marc, tot i havent invertit quasi 5 vegades més del capital. Aquí tens la prova. El Marc aporta 108.000 euros menys, inverteix 30 anys menys i acaba amb 273.000 euros més que l'Aina. Per què? Perquè va començar abans. Com invertir segons l'edat? Ara que has vist l'impacte brutal del temps, atenció, perquè això és important. La forma d'invertir depèn molt de l'edat que tens. No tots els anys de vida s'han d'invertir igual. Cada etapa té una estratègia òptima. A 20 anys, aprendre i deixar que el temps faci la feina. Als 20 tens el teu superpoder màxim, que és el temps. No cal complicar-te la vida. L'estratègia recomanada és un fons indexat que repliqui a l'SP500 i aportacions mensuals automàtiques. I aprendre la mentalitat d'inversor. Llegir, formar-te i observar. Als 20, invertir bé no és guanyar, és començar. Als 30 anys ja tens criteri. Comença amb accions individuals. Ara tens experiència, disciplina i un sou més estable. L'estratègia: combinar fons indexats amb accions individuals. Aprendre a valorar empreses, BPA, PER, valor intrínsec. En aquest canal ho hem fet, tenim algun vídeo per allà si voleu veure-ho. I fer una cartera amb empreses que entens. Aportacions constants. Als 30 comences a construir patrimoni de veritat. I als 40? Als 40 has començat tard? Doncs toca ser més agressiu. Si tens prou capital, necessites accelerar. L'estratègia: menys índex, més accions de creixement. Estil Alphabet, estil Nvidia, inversions en intel·ligència artificial. Busca rendiments anuals del 15% o empreses que poden explotar. Més risc controlat, perquè tens més coneixement. Als 40, el risc calculat compensa la falta de temps. Als 50 anys, protegir i redreçar el rumb. Aquí ja no cal tanta agressivitat. L'estratègia: reequilibrar. Evitar bombolles, prioritzar empreses sòlides i pensar en els propers 15 anys. Als 50, el focus és protegir el que ja tens. 60 anys és la fase de rendes, viure dels dividends. Ara entra la tranquil·litat. Si has fet bé la feina, tens 1 milió o 1,5 milions invertits i pots viure dels dividends. Aquí comences a canviar les accions a les empreses amb dividends, com poden ser Pepsi, Johnson & Johnson, Deu Energy, etc. Estratègia pel 60 és empresa amb dividends del 5-7%, dividend creixent, zero manteniment, estabilitat emocional, poder viure sense vendre accions. Un exemple real. Posem que tens 1.200.000 invertits en accions. Doncs, si ho tens en accions amb dividends, un dividend del 6% d'aquest capital són 72.000 euros anuals sense tocar el capital. Quan arribes als 60 vols pau, no vols trucades a llogaters, clients, etc. Opció extra: vendre propietats i ampliar dividends. Si a més has arribat als 60 anys tenint un pis de lloguer, un apartament turístic o el que sigui d'altres tipus d'inversions o algun local, doncs el que pots fer és vendre'ls. I si els vens, pots passar tot el capital a accions de dividend per tenir els 72.000 euros anuals que hem dit i tenir un sou passiu net i automàtic, perquè les accions no gasten, no es trenquen, no criden i no reclamen manteniment. El Marc no és més llest que l'Aina. No tenia més diners, només va començar abans. L'edat determina l'estratègia, però totes tenen un punt en comú. Si comences avui,
ja vas tard. Si comences demà, encara més. I ara deixa'm dir-te una cosa molt important. Si tens 30, 40 o 50 anys i veus que has començat tard a invertir, no caiguis en la trampa mental de no fer res. No has fallat. Simplement necessites una estratègia diferent. Quan comences tard, l'objectiu no és seguir el mateix camí que algú de 20 anys. L'objectiu és accelerar el procés i recuperar 20 anys en només 8 o 10, amb seny i amb un pla. Si vols que et digui la veritat, a mi em va passar. Aquests coneixements no existien a la meva època i si tens més de 40 anys és totalment normal que no els coneguis i que no els tinguis. A Catalunya això no s'explicava. No hi havia llibres com els que tenim avui. Aquestes estratègies només s'entenien als Estats Units, perquè allà no tenien una jubilació estatal com la nostra i sabien perfectament que s'havien d'espavilar. Però ara el context ha canviat. No podem confiar plenament en la jubilació estatal. Però, probablement, el que ens arribi ho podrem complementar amb tot el que sabem avui. Així que no et sentis malament si no has arribat a les xifres que he mencionat en aquest vídeo. És absolutament normal. El que ja no és normal és no fer res a partir d'ara. I si tens 20 anys, aprofita aquests coneixements, perquè tu sí que no tindràs excusa. En el pròxim vídeo t'explicaré com accelerar de veritat la llibertat financera, com passar de la via lenta a la via ràpida i com fer en 10 anys el que altres necessiten 40 per aconseguir. I com sempre dic, diners amb seny per ser lliure!